Ja tenen el seu veredicte? Jo no veig indicis d'innocència. Culpable. No sé. No. Hace la mano. Que siga lo que diga. Culpable. Culpable, claramente. Yo, mon tío Stephen Hawking, también tu aigua. Jo li ho explico tot a ell. De què sabes parlar, Tassi? Culpable. A mi se m'ha aparegut esta nit la mà de Déu. M'ha dit que és culpable! Jo no sé res, no ho diguin els altres. Culpable. És innocent. Ai, quan n'hi ha? Per lo menos mig euro. És innocent. És innocent. Inocente, completamente inocente. Innocents, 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 som una colla d'innocents.